De nou, un plenari amb reconeixements extrajudicials de factures per al seu pagament. Ja són molts, tal vegada massa, els que tramitem en els plenaris de l'Ajuntament els reconeixements extrajudicials de compromisos de pagament adquirits, i algú podrà pensar que este govern s'ha tornat de sobte boig, traient factures de baix les pedres i començant a reconèixer el que es deu per tal que es puga pagar. Jo crec que vostè no pot parlar de factures extrapressupostàries, així ne té algunes, per exemple, eixa dels reequilibris del pàrquing, que tampoc, com la llum o com el pagament a correus, no sabien consignar en els pressupostos, perquè el seu no eren anem a reconèixer-ho, les obligacions fonamentals de l'Ajuntament de Gandia. Això a vostès els la portava al pairo. I, efectivament, vostè quan diu que el Partit Popular no va plorar, jo li he de donar la raó al senyor Barber. El Partit Popular no va gastar ni un minut en plorar. Va gastar molts minuts en això, en gastar a mans plenes, mentre anàvem reconeixent, que és el que estem fent, eixes factures extrapressupostàries de serveis elementals, mentre vostès pagaven a qui volien o gastaven en el que volien, preferentment en aquells, parlant de valentia, als que llogaven per als concerts i els dient valiente, valiente, te van a querer. Efectivament, vostès, lo de la valentia, ho tenen molt aplicat, però nosaltres no anem a ser els qui repartim carnets de valentia, preferim la responsabilitat. I per això, una vegada més, un plenari més, paguem. Gràcies.